què tal? Avui som en territori Siurana i volem conèixer tots els seus atributs de l'oli d'oliva verge extra de la denominació d'origen Siurana. M'acompanyeu? Vinga, va! Carai, tu, quin mas més bonic! Aquí cuinarem bé. A veure on s'haurà fotut aquest home, perquè avui estem amb una de les personalitats de l'oli d'oliva verge extra, l'Eudald Salvat, membre del panell de tas d'olis d'oliva verge extra de Catalunya. Mira'l, ja el veig. Eudald! Pep! Pep! Què tal, Pep? Com va això? Doncs mira, Què és això que tenim aquí ara? això són les futures olives. De fet, això són flors que encara no s'han obert, la flor de l'oliver. Això li dieu rapa? Això és la rapa, sí. Va, i d'aquí en surt la flor. D'aquí sortirà la flor. I de la flor, d'algunes flors, molt poquetes, acabarà sortint una oliva. Quines són les varietats que estan en el procés de la DOP Siurana? La major part dels nostres arbres són de la varietat arbequina. Arbequina. Tot i que sí que en alguns llocs en concret s'accepta algunes varietats locals, com pot ser la menya, com pot ser la rojal, com pot ser la fulla de salsa. M'han dit que l'olivera és un arbre molt savi. Aquest any es preveu una mica de sequera. No, Com actua l'olivera? Una mica no, bastanta sequera. Per tant, vol dir que hi haurà menys quantitat d'oliva segurament a tot el territori, però això no té res a veure amb la qualitat. Si l'arbre el que fa és protegir-se ell mateix, no hi haurà unes olives tan sanes ni tan fresques. Per tant, influirà de dues maneres. Per un costat, en què hi haurà menys collita, i en l'altre és que aquestes olives quedaran molt petitetes i és possible que no siguin de tanta qualitat com un any amb unes pluges i un rec adequat. Quins són els atributs que hem de trobar en la varietat arbequina? El primer que sobta de l'arbequina és que és una varietat molt petita en relació potser a altres varietats molt més gruixudes. Però el fet de que sigui tan petita no implica que no pugui ser d'una excel·lent qualitat. A més, en el moment de la collita, normalment trobem olives que són més verdes i olives que són més madures. Això, a l'hora del tast, també ens indica que podem notar sensacions verdes i sensacions madures. És a dir, és un oli complex, és un oli aromàtic, és un oli harmònic, perquè hi ha aquestes sensacions verdes i madures, que ens poden recordar tant a fruita seca com amb algun tipus de gespa o de fruita verda. A veure... Eudald, anem a cuinar una mica? Endavant. Però primer de tot et posaré un davantal que no m'agradaria que et taquessis aquesta camisa tan ofenosa que portes. Tu manes, tu manes. A veure, iam, aquí, a veure, iam. Vinga, veus, m'agrada lligar-te perquè Així no m'escapo. no t'escapes. Doncs mira, avui farem una emulsió d'oli d'oliva verge extra de Siurana amb productes del territori, amb una miqueta d'avellanes, una miqueta de farigola. No sé si hi has trobat farigola tu aquí a l'oli. Algunes vegades trobem farigola o romès. He fet molts encurtits diferents, que serà una manera senzilla, fantàstica i bona, sobretot de menjar-nos l'oli d'oliva verge extra de Siurana. I ara et donaré una mica de feina, mentrestant em expliquis quins són els atributs que hem de trobar amb aquest oli d'oliva verge extra de Siurana. De moment, guaita, ves fent així i en treus 3 o 4 de cada una. Perfecte. Escolta, fas anar molt bé això de la pinça, No sé, Molt bé, quantes vols que em posi? uns quants raves, uns quants pastanagues també. Jo mentrestant, mira, tinc aquí un bon grapat d'avellanes fantàstiques i bones, d'aquí de casa, de Reus. Aquestes deuen ser negretes. Sí, segur. Aquí hi tenim calçots envinagrats, que en lloc dels alls, doncs hi posem... Aquest que va anat a terra. Hi posem un parell de cullerades de calçots, doncs hi posarem uns brots de farigola, a veure si també n'hi ha aquí l'oli d'oliva verge extra, un bon raig d'oli d'oliva. L'oli d'oliva tot mal esquiva. La sabies, aquesta? Ah, no, guaita, que bé. Una miqueta de sal, una culleradeta de mel, que ens donarà aquest contrapunt dolcet. Guaita. Oh, que bo.
una miqueta de pebre. I ara aquí el que farem serà posar-li un rajolí d'aigua i ara es tractarà de triturar. I llavors hi anirem afegint una miqueta d'aigua o una miqueta més d'oli d'oliva perquè ens quedi una salsa ben emulsionada. Doncs va. Una mica més d'aigua. I ara, Eudald, m'hi vas afegint oli, tu, eh? I tant. Com si féssim una maonesa. Quina emulsió més fantàstica tenim aquí. Oita, posarem aquí i ho abocarem. I ara saps de què es tracta, no, això? De gaudir del bon oli i la bona cuina. Què t'estimes més, tu? Una cebeta o una pastanaga? Jo faré el mateix que tu. Sí? Doncs va, bon profit. Salut. No va. Encara un rave. Aquí amb l'Eudald, menjant-nos al territori. Això és l'oli, eh? Això és l'oli d'aquí Siurana. Si els ingredients són bons, ha de sortir bo. Mira, jo una altra pastanaga. Això es veu que ara en diuen dips.